Llargues cues minuts abans d'obrir aquest col·legi electoral del barri de Sants. Es podia palpar en la gent l'emoció i les ganes de poder exercir el seu dret a vot per decidir el futur polític de Catalunya. Molts ja sabien quina mesa els hi tocava, però d'altres han necessitat ajuda dels voluntaris per saber on havien de votar. Llenes, 24-28, cap a l'esquerra. Tothom que s'ha apropat avui aquí coincidia amb el mateix, una molt bona organització per part de tots els voluntaris de l'Eslora. Perfecte, ha sortit, xapó que diuen els francesos. Ben organitzat i molt maco tot. Sembla ser que sí, sembla ser que està ben organitzat i hi ha diverses taules aquí. Sí, molt bé, ràpid i bastant ben organitzat, molt bé, molt bé. Hi ha moltes persones que allà te van ajudant, et van dient i tot perfecte. Quan sortien de dipositar el seu vot, també feien cua per poder signar davant l'ONU i les institucions europees pel dret a decidir de Catalunya. A la pregunta què esperen que passi a partir d'ara, la incertesa entre els ciutadans era evident. No confieu, no veus que és Espanya? És que no sé, què us penseu vosaltres? No. Però és igual, ho aconseguirem, ho tinc claríssim. Seguirem pujant i seguirem ajudant i apoyant el país. Jo què sé, això sí que no ho sé, perquè un incògnit al futur no se sap mai. Suposo que sortirà una majoria que sí, vull dir, perquè ja es veu, clar, perquè estem farts del govern espanyol, i a partir de demà, si surt una majoria absoluta, jo crec que serà significatiu i penso que llavors el govern català i el govern espanyol suposo que es deuen assentar i el govern espanyol suposo que veurà que això va en sèrio, no? Jo crec que no, però almenys ens han deixat votar, que és el que teníem, el dret a decidir és molt important. Doncs mira, d'això no ho sé, però suposo que amb la participació de la gent i amb l'alegria que està i amb la tranquil·litat, jo suposo que tot anirà perfecte. Un dia festiu i històric que marca un abans i un després.